Castell. Introducció històrica. El monticle del Castell d'Onda, donada la seva immillorable situació estratègica entre la Plana i la Serra d'Espadà, ha sigut lloc d'assentament des de la prehistòria. Sobre l'empremta d'antigues cultures com la ibèrica i la romana, els musulmans van construir una primitiva fortalesa en època califal, en el segle X, i des de llavors el castell vigila la ciutat. El castell es troba situat a 284 metres sobre el nivell del mar i ocupa una superfície aproximada de 25.500 metres quadrats. Al llarg dels segles, ha pogut observar i cuidar des de la seva privilegiada talaia l'evolució de la ciutat des dels seus albors fins als nostres dies, acollint en les seues muralles a pobladors de diverses condicions i procedències, oferint-los recer, protecció i un lloc perfecte des del qual dominar la Serra d'Espadà, l'extensa planura solcada pel riu Millars fins al mar Mediterrani i el majestuós massís de Penyagolosa. Ha sigut cobejat des de la seva fundació en l'època califal, arribant a ser la Medina o ciutat més important al nord del Xarc al-Àndalus en el segle XII i convertint-se en el centre de les funcions administratives de la seva àrea d'influència. La lluita pel seu control va fer que el mateix Cid Campeador conquerira la vila per a tornar-la a perdre davant dels almoràvits en el segle XII, fins que el poderós rei Jaume I el Conqueridor es fera efectiu en el segle XIII, en plena conquesta, i sent el castell d'Onda i la població sencera recompensa digna de tant esforç i lluita. Va ser concretament l'any 1238 quan Zayán, últim rei moro de València, va rendir Onda al rei catalano-aragonès Jaume I el Conqueridor. A partir d'aquest moment, Onda i el seu castell van passar a les mans cristianes. Després de la conquesta cristiana, el castell i la vila van estar davall les ordes militars del Temple de l'Hospital i de Montesa successivament. A principis del segle XIV, la ciutat fortalesa encara devia ser impressionant i la seva visió va donar peu a referir-se a la mateixa de forma metafòrica, com que tenia tantes torres com a dies de l'any. D'ací el nom de castell de les 300 torres. D'ara endavant, molts van ser els habitants de la més important insígnia històrica d'Onda, als quals va servir en lleialtat com a fortalesa impressionant en multitud d'accions bèl·liques, a totes les quals ha resistit i servit per arribar al segle XXI, tal com la podem contemplar. A causa de la seva envejable ubicació, el castell va ser testimoni i va participar en nombrosos conflictes bèl·lics, com la Guerra de Castella en el segle XIV, la de les Germanies en el segle XVI, en la qual va ser quarter general del duc de Sogorb, en la repressió mudèjar de la Serra d'Espadà, la de successió en el segle XVIII, en la qual es va mantindre fidel a la causa borbònica i fins i tot les tropes napoleòniques el van ocupar en 1812. En 1840, després de les guerres carlines, la fortalesa va ser rehabilitada i, finalment, durant la Guerra Civil de 1936, el castell també va prendre part en diversos enfrontaments entre ambdós bàndols. Entre 1920 i 1948, el castell es va utilitzar com a colònia escolar pels pares carmelites, construint-se els edificis de l'escola i l'església sobre antigues estructures. En 1938, durant la Guerra Civil, el castell va ser bombardejat i es van ocasionar greus desperfectes en les construccions. En 1948, després del tancament de la colònia escolar del castell, la fortalesa pateix una profunda degradació a causa de l'abandó de la mateixa. L'estructura de la fortificació musulmana es troba soterrada davall la muralla actual, encara que en alguns casos, com el de l'entrada, podem observar els murs originals adossats als que actualment conformen el llenç de la muralla. En el transcurs dels segles s'han produït diverses actuacions que han modificat l'ordenació primitiva d'aquest espai. La més significativa va ser la realitzada durant les guerres carlines del segle XIX,